Grabando, grabando. Com no tingui bateria per demà, veuràs. Aneva! Salva! Sauveur! Sauveur! Clar, que vegi que menges molt. Ja ho veuen. La venganza serà terrible. Oh, oh. Hola. Aneva. Ah. Salute, pace salute, ancora sì. Ah. Ah. Molt bé. A veure els tu bois, els germans aquests. Els bessons. Clar que és un vídeo, veig jo el que parla. Pelé i Cascamelé. Hola. I la teva cama, què, com va? Bé, bueno. Tachan, tachan, tachan. Enfant de la patrie. Mira. Ara passaré per allà, per veure aquests aquí. Hola. Que en fareu un altre de ball. No, de moment no. Per la premsa, això és per la premsa. No, quan la gent es cansi de ballar-lo, llavors pensarem de fer. Ah, va, ok. Gràcies per l'entrevista, Així és com un flash, una mica. Esteu menjant i no us fixeu, Ara passaré per l'altre cantó. Ah, molt bé. Cucu! Tu us atipeu, Ja està bé, Ara que esteu primetes, vosaltres no teniu problema. Jo tinc amagar panxa. A tu no has sortit, que estaves d'aquest cantó. Hombre, por Dios. Montse què? Montse què més? Ah, no es diu Montse? Ui, la beguda aquí, a veure. Ui, la beguda aquí, por Dios. Coca-Cola. Vinillo. Coca-Cola. Coca-Cola. Vi blanc. Ah, això sí. Sí, sí, però aquí també. Coca-Cola. Oi, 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 oi. No, sí, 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 sí. Això va al Facebook, al Face. Emili. Oi, sí, Emili. És que faig un lío amb l'Enrique, tu. I la teva dona, on està? Hola, bonica. Què, ho heu passat bé? Ho heu passat bé? Jo també, i fer la siesta. Siesta. Siesta, no fiesta. Just acaba de començar. Home. Os voy a colgar en el Facebook. No me pidáis después daños y perjuicios. Aquí ja he gravat, ara vaig allà. Mireu com mengen totes aquí, i després me diuen a mi. Home, a vosaltres ja us he gravat. No te preocupis. Que sí, els bossonets. Que monos. Aneva. Això què vol dir? Que fareu un ball que es dirà Forever? Siempre. Country Forever. Bueno, però Country Forever, no? Si n'hi ha un, no? Però Forever sol no. És que ja està tot inventat, ja. Està tot inventat. Ni el Salvador fa veure que no menja, ni qui no veu. Solo mira. Oh, mira. Mira la Neus que menja només, mireu. Això, vale? Això, que quedi clar, Com que no es veuen els plats que ja s'ha menjat. Mentira podrida. Quina? Hola. ¡Visca Cataluña! ¿Tienes que decirlo? No, acaba la mar. ¿Qué miedo tienes a tu hija, hija? ¿Qué
India. Ya sabe que vivo en el extranjero. Claro, eso es verdad. Pero no tienes pasaporte aún, ¿eh? Cuidado. Ya mismo. No, ese obligatorio ya me lo haré.